es troba en alerta per la situació de sequera. La restricció d'aigua s'amplia avui a la conca Ter-Llobregat, que abasteix la comarca. S'inicien restriccions d'aigua per ara en usos agrícoles, ramaders industrials i lúdics. La situació no és bona i es demana conscienciació ciutadana a l'hora de reduir-ne el consum i, sobretot, tancar l'aixeta. A Vilanova, la companyia d'aigües, que també gestiona la neteja viària, planteja ja establir mesures pel que fa a la reducció del consum d'aigua en la neteja dels carrers. En l'àmbit agrícola, el territori, l'excepcionalitat del pantà de Foix dona per ara un cert en respir a la pagesia de la comarca que s'abasteix d'aquesta aigua per al seu rec. Com estan? Aquesta és la notícia de portada amb la que obrim l'edició informativa d'avui dimarts i altres notícies que també formen part de l'actualitat de la comarca del Garraf, com per exemple les que arriben en clau electoral. Olga Arnau es presenta públicament com a candidata per Esquerra Republicana a Vilanova de cara a les municipals del mes de maig. L'ha acompanyat el coordinador nacional del partit i president de la Generalitat, Pere Aragonès. Olga Arnau es mostra satisfet amb la feina feta des del seu govern a Vilanova, superant els obstacles que s'ha trobat en el seu mandat i avança que continuarà treballant per transformar la ciutat des dels valors republicans. Els grups ecologistes del Garraf denuncien públicament una actuació de l'Ajuntament de Vilanova a la platja de Ribarroges que, asseguren, ha fet malbé l'hàbitat de moltes espècies que nidifiquen en aquest espai, entre elles el corriol camanegre. El consistori ha ordenat retirar una planta no autòctona, la llepassa, que en els últims anys hi ha proliferat. Els ecologistes comparteixen la necessitat d'eliminar la flora no autòctona, però no el mecanisme amb el que s'ha fet. El Servei de Neteja Viària de Vilanova disposa ja de tota la nova maquinària per tirar endavant un nou pla de neteja de la ciutat que es vol que sigui més eficient. La geolocalització integral del servei permet ajustar els torns i la flota de vehicles segons les demandes de cada sector de la ciutat. Ara la companyia d'aigües que s'ha fet encàrrec del Servei de la Neteja Viària està treballant amb el comitè d'empresa el nou pla de treball. I el Museu Víctor Balaguer de Vilanova està immers en la segona fase de les obres de renovació del sistema de climatització. Per encetar aquest tram d'obres, ha fet falta moure les escultures i els quadres de gran format de la Pinacoteca, una operació complexa que ha necessitat la contractació d'una empresa especialitzada. Ho veurem al final d'aquesta edició informativa. L'estat de les reserves d'aigua als embassaments a les conques internes de Catalunya no és bona i avui les reserves actuals es troben ja al 33%. La situació avui canvia i es passa d'una fase de prealerta a un escenari d'alerta a comarques com el Garraf. El motiu és que la restricció d'aigua per sequera s'amplia a Barcelona i tota la zona del Ter-Llobregat, que abasteix uns 200 municipis. Ara ja hi haurà 26 comarques en alerta i 550 municipis, amb un total de població afectada de gairebé 7 milions de persones, és a dir, pràcticament tota la població. L'Agència Catalana de l'Aigua amplia l'alerta per sequera a la conca Ter-Llobregat i això implica per ara restriccions d'aigua en usos agrícoles, ramaders, industrials i lúdics, també al Garraf. En aquesta comarca, com també a l'Alt Penedès, avui s'entra en fase d'alerta pel que fa a les restriccions d'aigua perquè s'està per sota del 40% de les reserves hídriques. La ciutadania no ho notarà, ja que de moment no hi ha restriccions a l'aigua de boca, però sí que cal conscienciar-se que la situació no és bona i cal reduir el consum d'aigua. Les costums del dia a dia són aquelles que ens permetran reduir el consum de l'aigua. Reduir en uns minuts la dutxa, reduir en uns minuts el temps de rentar els plats, de rentar mans, etc. Tot això al cap del trimestre doncs, aporta uns cabals que a nivell global són importants. També és important i volem donar un missatge a la ciutadania de que ens avisin, tenim un telèfon 24 hores al servei d'aigua, que ens avisin de tot allò que puguin detectar a la via pública, nosaltres tenim equips que detecten fuites i que també ens avisin lògicament si detecten alguna tipologia de frau o alguna anomalia. La fase d'alerta contempla en el cas dels usos urbans limitacions en el rec de jardins i zones verdes. Es prohibeix omplir fonts ornamentals i hi ha limitacions a l'hora d'omplir piscines o netejar els carrers. En aquest sentit, des de Vilanova i la Geltrú ja es treballa en establir mesures pel que fa a la neteja viària. Ja estem mantenint converses amb, com dèiem, els serveis tècnics de l'Ajuntament per intentar de reduir de manera significativa l'ús d'aigua pel baldejat i per l'escombrat dels carrers.
Ja fa mesos que estem treballant en el tema, en el pla de sequera, i és important que la ciutadania es comenci ja a conscienciar i a preparar per una eventual crisi de subministrament. La limitació principal és per l'aigua de reg agrícola, un 25%, però la situació excepcional de l'embassament del Foix, que avui està per sobre del 90% de capacitat, fa que no hi hagi canvis a la comunitat de regants del pantà de Foix, que subministra aigua a pagesos de Vilanova, Cubelles i Ribes. Si la situació no millora i es passa a un escenari d'excepcionalitat, s'intensificarien les reduccions en usos no prioritaris. Arrel de la sequera important que vam tenir l'any 2008, doncs la Generalitat va impulsar una sèrie d'accions importants de prevenció, avançant-se a la situació que podem tenir ara, i ja fa mesos doncs, que es fan activitats i que es fan gestos encaminats a la reducció d'aquesta risc potencial de sequera greu. Per exemple, posar en marxa les salinitzadores que tenim. Tenim una desalinitzadora a la Tordera, en tenim una altra aquí al Prat de Llobregat, i aquestes estacions desalinitzadores doncs, van augmentant paulatinament la seva producció d'aigua potable. La limitació que s'estableix en aquesta fase d'alerta és un consum màxim de 250 litres per habitant i dia. A Vilanova, Olga Arnau ha revalidat el seu compromís de treball per transformar la ciutat en clau republicana. Ho va fer ara fa tot just 4 anys, quan el novembre del 2018 Esquerra Republicana la va escollir com a candidata a les eleccions municipals del 2019 i ara ho ha tornat a fer de cara als comicis del proper mes de maig. Després dels processos interns, Olga Arnau s'ha presentat ara públicament com a candidata, acompanyada de Pere Aragonès. Com si fos un acte central de campanya electoral, Esquerra Republicana ha presentat públicament Olga Arnau, novament candidata a les municipals de l'any que ve a Vilanova i la Geltrú, acompanyada del coordinador nacional del partit i president de la Generalitat, Pere Aragonès. Arnau ha trigat a anunciar que repetiria candidatura després d'un mandat que no ha estat fàcil, però la posada en escena de la seva presentació al Teatre Principal ha estat per donar un missatge clar. Esquerra ha treballat per superar els obstacles amb què s'ha trobat i ho continuarà fent els propers anys si revalida el govern. Ha hagut de superar episodis com l'Esclafit, el Glòria i la pandèmia, a més de la gestió del dia a dia. Ara ja pensa en transformar, construir en valors republicans i en una estratègia de futur per a la ciutat. Vilanova i la Geltrú ha de continuar sent governada pels qui busquem solucions i no problemes, pels que veiem diàleg, entesa i consens en el debat públic i no confrontació, pels qui volem seguir construint i no destruint. Un govern valent, que situa Vilanova i la Geltrú al present i en perspectiva de futur. Vilanova i la Geltrú no és d'uns o dels altres, és de tothom. Davant un auditori format sobretot per simpatitzants i militants, tant de Vilanova com d'altres poblacions del Penedès-Garraf, Aragonès ha lloat la feina d'Olga Arnau com a alcaldessa i la seva defensa dels interessos municipalistes. I assegura que és precisament la complicitat amb els ajuntaments el que pot fer avançar el país en temes clau com la formació, la transició energètica o la reindustrialització. Com a president de la Generalitat, es posa a disposició dels municipis i de Vilanova per consolidar els reptes que es planteja. Us puc assegurar que teniu una alcaldessa que, per sobre de qualsevol altra consideració, defensa la ciutat, defensa Vilanova i la Geltrú i defensa també l'interès dels municipis de Catalunya. Una forma de lideratge també que entenc que els lideratges són col·lectius i que sobretot és quan el col·lectiu avança, quan el col·lectiu millora, quan, evidentment, podem fer la millor aportació de nosaltres mateixos. Conscient del debat polític existent entre els partits i la ciutadania sobre el camí a seguir per aconseguir l'autodeterminació, Aragonès també exposa el seu. Els consensos encara que ens facin molt més forts, consensos molt més amplis per avançar cap a un dret a l'autodeterminació, cap a un referèndum d'autodeterminació reconegut per la comunitat internacional. El partit treballarà ara per confeccionar la candidatura que es presentarà a les municipals del proper mes de maig a Vilanova per intentar revalidar govern i continuar les polítiques iniciades en aquest mandat, dibuixant una ciutat més verda i sostenible, millorant el seu espai públic i situant les persones i els seus drets al centre de la política. Doncs a fora del Teatre Principal, la imatge durant uns minuts va ser aquesta, la d'un grup de persones que es van concentrar per fer saber a Esquerra Republicana i a Pere Aragonès el seu rebuig a una reforma del delicte de sedició que diuen no afavoreix els col·lectius que lluiten per l'autodeterminació de Catalunya en contra del que es diu des del govern. Demanen que no hi hagi cap pacte amb l'Estat en aquest sentit.
I també el PSC està posant a to la seva maquinària electoral de cara a les municipals del mes de maig. Ahir representants d'aquesta formació, les comarques del Garraf i l'Alt Penedès, es van reunir en una assemblea de federació per analitzar el proper repte electoral. Una assemblea que va comptar amb la presència de la vicesecretària de l'àrea d'organització i acció electoral del Partit dels Socialistes de Catalunya, Lluïsa Moret. La trobada és una de les visites amb les que membres de l'executiva nacional del PSC s'estan desplaçant als diferents territoris del país per conèixer la seva realitat política i atendre els suggeriments i les opinions de la militància. Per al PSC i per a Lluïsa Moret, que és també alcaldessa de Sant Boi de Llobregat, el municipalisme és un dels eixos vertebradors d'un partit que es mostra optimista i que es veu com una alternativa sòlida a l'actual govern de la Generalitat. Sobretot el que volem és, doncs, i això ho repeteix moltes vegades el nostre primer secretari, en Salvador Illa, el que volem és treballar, com sempre, construint una opció i una alternativa sòlida a un govern, doncs, que ens ha demostrat durant 10 anys, uns governs independentistes, especialment aquest últim, doncs, que és un govern feble, que no està governant, que es caracteritza per l'inacció. A pocs mesos d'unes eleccions municipals, que a ningú se li escapa que pel PSC, que som un partit municipalista, els municipis, diguéssim, és importantíssim, no? I a partir d'aquí nosaltres, doncs, sempre hem girat la nostra política al voltant del municipalisme. Més qüestions. Els grups ecologistes del Garraf han denunciat públicament una actuació de l'Ajuntament de Vilanova a la platja de Ribarroges d'aquesta població. El consistori ha ordenat la retirada de la llepassa, una planta no autòctona que en els últims anys ha proliferat molt en aquest espai. Els ecologistes, però, denuncien que s'ha fet a través d'una llaurada amb tractor i asseguren que això ha fet malbé l'hàbitat de moltes espècies que han edificat en aquest espai. Fa uns dies, operaris del Servei de Jardineria estaven retirant manualment la llepassa, una planta no autòctona que en els últims anys s'ha fet forta en l'espai de la desembocadura del torrent de Sant Joan. La decisió es prenia per facilitar un millor desenvolupament del corriol Camanegre, que té en un espai dunar el seu hàbitat idoni. Però el llaurat de la zona ha encès les alertes dels grups ecologistes que han denunciat públicament que aquesta actuació mecanitzada a la sorra de la platja de Ribarroges ha fet malbé l'ecosistema més important que hi ha a Vilanova i la Geltrú. Llavors, tot això que s'ha fet, que s'està fent aquí, és una barrabassada perquè es destrueix aquesta base tròfica, que és la part productora, la part vegetal, i això afecta a tot el que vindrà. Aquí s'havien instal·lat o venien a menjar molts ocells, el bitxac, la titella, bueno, moltíssims, no només el corriol, perquè el corriol és l'emblema, diguéssim, no? Però acompanyen el corriol moltíssimes altres espècies que també són protegides, ocells protegits, i s'han de cuidar. Aleshores, amb aquesta actuació, al contrari, es fa una regressió de tot allò que havia anat endavant, i per tant no entenem quines són l'objectiu final de l'Ajuntament. Els ecologistes comparteixen la necessitat d'eliminar la flora no autòctona, però no el mecanisme amb la que s'ha fet. Treure les plantes al·lòctones és un objectiu, està claríssim, però no només aquí, en aquest espai, sinó a tot el terme municipal. I bé, s'ha de valorar molt quan es treu una cosa d'aquestes, perquè exactament pot ser que afavoreixis una espècie, però et carreguis tot un hàbitat, no? Perquè, esclar, si tu ho fas a mà i treus una, com es pretenia fer, treure una planta i fer-ho manualment, tu la fas de forma selectiva, però si ho fas una llaurada, ho treus tot, i aleshores, esclar, et carregues no només aquella planta, et carregues tot. Els grups ecologistes diuen que l'Ajuntament no els ha comunicat la intenció que tenia amb aquesta actuació i reclamen que els informin de quins són els propòsits que hi ha al darrere d'aquesta acció. I enmig d'aquesta polèmica, l'Ajuntament de Vilanova assegura que aquests dies el que s'ha fet és un pla de condicionament de platges, el que inclou l'esbrossat de l'àrea on la vegetació és més alta, el llaurat per erradicar plantes invasores i l'anivellat de la sorra.
La intervenció, afirmen des de l'Ajuntament Vilanoví, s'ha fet en àrees on hi havia plantes invasores per tal de deixar la sorra lliure de vegetació i sorrenca, ja que és un ambient propici, afirmen, per a la nidificació del corriol. L'any passat ja es van efectuar aquestes mateixes llaurades prèvies a la temporada de posta. L'Ajuntament de Vilanova ha demanat també a la Generalitat que la desembocadura del torrent de Sant Joan a la platja de Ribarroges i les zones annexes siguin incloses a l'inventari de zones humides de Catalunya. Aquesta acció seria un reforç per millorar les eines de la gestió natural d'aquest espai. La petició inclou l'entorn de conservació del corriol Camanegre. L'actuació no ha finalitzat encara. L'Ajuntament considera aquesta actuació, que ha rebut crítiques, com una actuació necessària per millorar l'hàbitat del corriol. Penseu que l'hàbitat del corriol són sorres nues, no? Però, clar, també necessita un espai d'onar, un espai per alimentar-se, i aquí a la platja de Ribarroges ara mateix hi ha una mica d'explosió, no, d'algunes espècies de plantes invasives, i ara s'estan fent uns treballs precisament doncs, per treure aquestes plantes invasives i tornar a condicionar la sorra i l'espai per les properes nidificacions de la primavera vinent. Això també és aquesta gestió dinàmica, no, que anem traient vegetació alòctona, la invasiva, per deixar sorra neta, però tampoc no tota neta, sinó fer aquest mixte, no? Estem fent aquest mixte per afavorir-ho. I també una dada curiosa que amb l'ornitòleg expert i amb diferents persones hem anat analitzant, que és que la platja encara pot admetre més parelles, més corriols en els propers anys, si tot va bé, si volen tornar, si el canvi climàtic també ens ajuda en aquest sentit. El Servei de Neteja Viària de Vilanova disposa ja de tota la nova maquinària per tirar endavant un nou pla de neteja de la ciutat que es vol que sigui més eficient. La geolocalització integral del servei permet ajustar els torns i la flota de vehicles segons les demandes de cada sector de la ciutat. Ara la companyia d'aigües, que s'ha fet càrrec del Servei de Neteja Viària des de fa uns mesos, està treballant amb el comitè d'empresa el nou pla de treball per adequar-se a la realitat de Vilanova, adaptant el servei a les necessitats de cada zona de la ciutat. La internalització del servei per part de la companyia d'aigües va fer-se el mes de juny i va suposar subrogar una seixantena de treballadors i l'arribada progressiva de nous vehicles per completar la flota. Es disposa ara de 7 màquines fixes de neteja i 7 vehicles elèctrics que fan la recollida a banda d'un camió nou, 2 furgonetes hidronetejadores i les escombradores mecàniques, entre altres equips. Tot plegat ha de permetre fer les tasques més ràpidament i arribar a llocs on ara no s'actuava. A la posta en marxa, doncs bé, veiem que si volem millorar el servei respecte al que teníem en anterioritat, doncs hem de fer tota una remodelació, sobretot a nivell de, segurament, de dividir la ciutat en doncs, zones diferents, en torns. Tot això ho hem d'acabar de lligar, però estem ara en aquesta fase, que suposem que a finals d'any això ho tenim tancat, i de cara al gener doncs, començar ja a treballar amb el nou model. També és molt important que tenim molta més maquinària que abans, i això doncs, ens permetrà fer tota una tasca determinada més ràpidament, i per tant dedicar el que és l'escombrat doncs, més manual en molts llocs que no hi arribàvem fins aquest moment. Per exemple, les escombradores, pensem que veníem d'una i puntualment podíem tenir el suport d'una altra, per això en dèiem que no en teníem ni una i mitja, ara en tenim 7, i de bolquets, o sigui, de petits camions de recollida, que són els que fan el buidatge de les papereres, però a més ara els tenim preparats perquè puguin netejar, perquè també porten aquesta aigua calenta amb aquesta potència perquè puguin doncs, netejar allà on ho vegin, no ve d'avisar un altre servei, estàs optimitzant molt més la sortida. El Museu Víctor Balaguer de Vilanova viu aquests dies una activitat frenètica per deixar l'edifici en condicions per començar la segona fase de les obres de renovació del sistema de climatització. Per encetar aquesta segona fase ha fet falta moure les escultures i els quadres de gran format de la Pinacoteca, una operació que ha necessitat la contractació d'una empresa especialitzada i d'una gran coordinació amb els propietaris de les obres.
Aquest és el moment en què la resignació d'Enric Clarsó deixava la Pinacoteca i es traslladava a la sala egípcia, que ara ha estat habilitada com el magatzem mentre s'executi la segona fase de les obres de climatització del Museu Víctor Balaguer de Vilanova i la Geltrú. De tota l'operació, aquesta setmana s'estan produint els moviments més delicats. Primer s'han mogut les escultures i els quadres que són propietat del museu. Però sobretot havíem de fer un cronograma i una ordenació de com moure això. Primer s'han mogut els quadres més petits, després s'han buidat les escultures petites, després s'han buidat les escultures grans i amb les empreses, i llavors ara hem de fer una següent revisió dels moviments de les obres, els olis de la part alta, que són de grans dimensions, perquè al traslladar els més grans de tots, la resta de la paret estigui prou maniobrable. La dificultat ha arribat a l'hora de despenjar els quadres de gran format. El primer, aquest Héroes Anónimos, de Juan Luna. 6 operaris especialitzats han de coordinar els seus moviments perquè amb l'ajut d'un elevador el quadre pugui ser recolzat a terra i es pugui analitzar des d'un altre punt de vista. Però quan els quadres són propietat d'un altre museu, cal que aquestes operacions siguin supervisades per conservadors d'aquesta entitat. La Forja de Lluís Graner és una de les 11 obres que el Museu Nacional d'Art de Catalunya té dipositades al Museu Víctor Balaguer. És una obra de grans dimensions, fa 2 metres amb 90 centímetres d'altura, i el seu moviment ha estat supervisat per 2 conservadors del MNAC. Aquests quadres ja porten incorporat un dispositiu de tancament de seguretat pel darrere que evita que la tela faci l'efecte vela quan es fan moviments com aquests. És excepcional els formats de les obres que hi ha a Vilanova. Aquests 2 formats són molt grans i que compliquen molt el moviment. Moure les obres no és tan necessari, perquè el gran format hi ha l'efecte vela que la tela es pot moure. Però justament la prevenció aquí està feta amb una protecció per darrere que evita aquest moviment de vela per els grans formats. Però ara apliquem aquest procés de protecció a totes les obres que surten del museu. Els 2 metres amb 90 centímetres del marc han obligat a fer-lo passar en diagonal per la porta que connecta la Pinacoteca amb la Sala Prado, on ha quedat dipositat fins que torni al seu lloc després de les obres. Un dels 2 conservadors del MNAC és especialista en la fusta i la seva funció és analitzar l'estat dels marcs. Tot i que de tant en tant aquests moviments d'obres serveixen per posar al dia els informes de conservació, el seu manteniment ja es fa de forma permanent. En tots els museus hi ha uns sistemes de seguretat i de prevenció i de control, doncs des del restaurador, la seguretat, la neteja, totes les empreses que treballen o tots els implicats en el museu no deixen de fer supervisions constants de sales, siguin obertes o siguin reserves. Vull dir que és constant quan tens una col·lecció el control de les obres per mantenir-les en l'estat adequat, que és el nostre patrimoni. Avui, els darrers moviments previstos són els de moure els quadres propietat del Prado, entre ells el 2 de maig de Sorolla, que no es podrà moure de la Pinacoteca, això sí, guardat en un calaix construït en pla dur. I de seguida els esports. Avui el repàs se'n girarà al voltant del més destacat del cap de setmana de futbol comarcal amb Xavi Fernández i Toni Muñoz. Tots els marcadors, les classificacions i resums, com el de la victòria de la Unió Esportiva Sitges, a segona catalana, davant del Cabrils, que manté els de Toni Salidor segons a la taula per darrere d'un Cubelles que, per cert, tampoc va fallar aquesta jornada i segueix líder. Els gols d'aquesta victòria 2-0 dels sitgetans, les jugades més destacades i molt més tot seguit a l'Aldia Esports. Per part nostra, res més. Tornem demà, que ja serem dimecres, amb tota l'actualitat de la comarca del Garraf. Fins aleshores, passin molt bon dia. Adéu-siau.